Gràcies. La següent pregunta és sobre la coordinació post-emergència de l'incendi de la Ribera d'Ebre, formulada en nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya per la diputada senyora Mònica Sales. Gràcies, president. Honorable consellera Budó, com bé sap, Catalunya és un país viu i per això el govern encapçalat pel president Torra, a qui manifesto tot el suport en nom de Junts per Catalunya per no defallir en la defensa dels drets negats, ha impulsat durant aquest temps l'estratègia Un País d'Oportunitats, Un País Viu, amb voluntat de fomentar el creixement econòmic, la diversificació de l'economia local i la millora del nivell de vida i de l'ocupació de les zones rurals. Si bé és cert que ja s'havia anunciat aquest programa en relació a la Terra Alta, també ho és que vostè mateixa va anunciar aquest dissabte que la Ribera d'Ebre serà un dels primers territoris que participarà d'aquesta estratègia i com a diputada ebrenca li agraeixo la celeritat per prendre aquesta encertada decisió. Durant un temps, el sud del país hem acaparat tota atenció mediàtica per un episodi fatídic marcat pel foc arrasador, un foc que ha cremat plantes, arbres i demés vegetació, però que també ha cremat herències, projectes, il·lusions, hores de faena. Gràcies a la gran tasca d'infinitat de persones, aquí una vegada més hem d'agrair la seva professionalitat, entre els quals hi ha voluntaris, bombers, agents rurals, protecció civil, Mossos, policies locals, agrupacions de defensa forestal, Creu Roja, el SEM i la UME, entre altres. El foc ha deixat de cremar i es considera extingit des de les 9 de la nit del passat dia 7. Al llarg d'aquests dies i sempre amb un treball excel·lent des dels ajuntaments, amb les seues alcaldesses i els seus alcaldes al capdavant i altres administracions del territori com les delegacions del govern de les Terres de l'Ebre i de Lleida, la unitat d'acció, tan necessària en el moment que vivim, ha estat clau per vèncer les flames i evitar així una catàstrofe més gran. La coordinació institucional i la transversalitat d'actuació entre departaments i entre administracions han de posar-se ara de manifest d'una manera clara i creiem que vostè, com a consellera de la presidència, n'ha d'assumir el lideratge, diagnosi dels danys, tramitació d'ajuts i respostes als afectats amb la màxima immediatesa possible. Per tot això, consellera, des de Junts per Catalunya volem preguntar-li quin és el pla d'actuació en relació a la coordinació d'emergències posterior a aquest incendi devastador. Som Ribera d'Ebre i també som Garrigues, som Segrià i com l'au fènix de les cendres, los del sud, rebrotarem, col·laborem i moltes gràcies. Gràcies.